Carregar pesos, voltar per tot el súper, fer cues. Per mi, abans, comprar era això. Ara he trobat la solució. Amb EcoDrive, comprar és ràpid, fàcil i còmode. Faig la compra a ecodrive.com. Trio el dia i hora que passaré a recollir-la. I en menys de 5 minuts me la carreguen al cotxe. I no pago res extra. És un servei gratuït. Si faig tard, me la guarden i puc revisar els productes abans d'emportar-me'ls. Dates de caducitat, estat de la fruita... Si no em convencen, me'ls canvien al moment. I trobo tot el que vull, també ofertes i productes marca bon preu. I amb la targeta EcoDrive tinc descomptes a les benzineres Esclat Oil. Rapidesa, comoditat, sense pagar més i amb la qualitat de bon preu Esclat. Fes com jo. Descobreix EcoDrive, la compra sobre rodes.